Per buscar l'energia del sol. Molt bé, doncs inspirant, pugeu els vostres braços, unint les mans. Vinga, sento el contacte amb la terra, però a la vegada creixem amunt cap al sol. Cap a buscar l'energia del sol. Vinga, mantenim, no deixo de mirar un punt, equilibris potencien la concentració. Molt bé, i rumiant a boca, dirigint tota l'energia que hem captat del sol cap a terra per alimentar les nostres. Molt bé. Cada uno se tiene que inventar su historia. Dale, la última vez. Coges. Voy a hacer un efecto con la moneda. Ya veréis qué pasa. A la primera no va a la primera. Segunda, tercera. Vale. Muy bien, la tienes abierta. No te engañaba. No, el pulgar, acuérdate que el pulgar, así. Parece que fuera el ruido de la hora. Aprovecha. Otra cosa, aprovecha lo que pasa. Si ahora haces ese ruido, tú haz como que el ruido lo hace, viste que hacían. Suma lo que. O sea, lo que pasa, aprovecha. Dale, muy bien, muy bien. Ahora viene la trampa, venga, la trampa. Monedita. No m'ho crec. Aleshores jo li anava totalment de... saps allò? De diva, de reina, no? I la càmera estava com un parell de minuts de vegades enfocant-la, superguapa, no ho negarem, amb els seus morros operats 4 vegades, Estic d'acord que és la típica pel·li així americana i que ja sabia el que passa i tot, però igualment no és una pel·li, o sigui, els actors no s'han d'enamorar, teòricament la noia no se l'estima, el problema és que l'Angelina Jolie tenia sempre la mateixa cara. Amb els germans Marx, el que feia de mut, el Harpo, És el millor. que és molt bo, parlava. És a dir, al principi de tot, abans d'arribar al cine, quan feien els shows, els cabarets, ells eren actors de teatre, i sortien i feien un... bueno, com si fossin aquí el Molino que tenim ara, doncs en fan... I el Harpo parlava, però era el que feia menys gràcia. Doncs es compri una Coca-Cola Light i què diran els meus amics? Si veuran com estic prenent una Coca-Cola Light i a mi em fa vergonya dir que estic fent dieta. Per altra banda, la panxa del noi es veu, sí que és clar, és una mica complicat voler fer dieta però que ningú sàpiga què em fas. Per una banda, són molt les notícies i per l'altra banda, per exemple, ens trobem amb moltes mútues que no entra, l'obesitat no entra, això ha d'anar per privat, això, perquè no ho prenen com una malaltia. O sigui, per una banda se'n parla i per l'altra banda no està cobert amb moltes mútues. Terror, comèdia, acció, ciència-ficció, drama, bèl·lic, thriller. Fins a quin punt un gènere és alguna cosa que es pot tancar i després fer una classificació. I quan jo agafo una pel·lícula dic, és aquest gènere. És complicat. És complicat en el cinema actual, perquè evidentment ja veurem que